La sequera també l'origen de l'escassesa, entre d'altres de la palla i l'alfals, ferratge que ha duplicat el preu i que és vital per a les granges d'ovelles, de vaques o de cabres. Mai s'havien enfrontat a una situació d'aquestes característiques que podria disparar el preu de la llet. En esta granja de vaques de Bétera s'ompli el magatzem a contrarrellotge, però està al 25% de la seva capacitat quan l'any passat el tenia al 75%. La palla ha duplicat el preu i de l'alfals a Ramon encara no li han dit ni preu i la campanya acaba de començar. Estem davant d'una crisi sense precedents. Que estem assustats perquè no sabem si hem de tindre gènere per poder alimentar els animals. Jo, de veure perillar el tema del subministre del forratge, no m'havia enfrontat a una situació així. 3.400 vaques té esta granja, que és la més gran i innovadora de tota la comunitat valenciana. D'ací ixen 80.000 litres de llet cada dia, que podrien augmentar de preu per al consumidor. Si no puja el preu, ens tocarà reduir animals, inclús n'hi haurà explotacions que no podran suportar-ho i tindran que tancar. El que passa així és extrapolable també al ramat de cabres i ovelles. Mai fins ara el sector primari havia patit una situació de desestabilització tan gran.